Dijous se celebrava el Dia Mundial per la Prevenció de l'Abús Infantil. El món es calcula que un de cada cinc infants i adolescents pateix abusos sexuals. A Catalunya actualment no se sap la xifra exacta, tot i que existeix el compromís per part de la Generalitat de calcular-ho segons la Llei de Protecció a la Infància. La plataforma Una de cada cinc, impulsada per tres joves que havien estat víctimes d'abusos sexuals, dos d'elles veïnes de Cardedeu, busquen generar consciència social sobre com de present és aquesta problemàtica avui dia. La plataforma es va formar arrel de l'aparició de la Carme Diaby en un documental televisiu, fet que va animar la Míriam Morlans i la Fàtima Valde a unir els seus esforços en aquesta lluita. Jo ho havia, feia ben bé un any que ho havia explicat a la meva família, i degut a la reacció que va tenir els meus pares i, bueno, i tot el meu entorn, doncs vaig pensar que era necessari poder explicar-ho i poder ajudar altres víctimes. I la veritat és que, ostres, quan va sortir el programa em vaig donar compte de que la situació encara és molt greu, no? Perquè jo pensava que, bueno, doncs, al final, o sigui, les estadístiques són molt, molt, molt elevades. Un de cada cinc és molta gent, són molts menors, i al sortir el programa em vaig donar compte, no?, de quanta gent al meu voltant havia patit abusos sexuals i quantes amigues, no?, amb les quals havia compartit tota una vida i adonar-te que elles també ho havien patit, no?, com jo. I això crec que ha fet que sortís aquesta campanya. La plataforma va convocar per la jornada de dijous una concentració davant del Parlament de Catalunya per reivindicar que l'abús sexual a menors és una realitat encara molt present i per denunciar el tracte i la gestió que se'n fa per part de la justícia. Segons la plataforma, el 51% de les denúncies d'agressions sexuals a Catalunya són a infants i adolescents i es calcula que només s'arriben a denunciar el 15% dels casos reals.